Hola i benvinguts una setmana més al programa En Xoc. A partir d'este moment, el món de l'esport de la Pobla agafa tot el protagonisme en Telepobla amb un nou programa ple d'actualitat i un nou convidat en l'entrevista. Avui parlarem amb Javi Castillo, expresident del Club de Galocha i premi, menció especial, de la Gala de l'Esport, celebrada este passat cap de setmana. Però abans d'arribar a l'entrevista, comencem el programa fent un repàs de l'actualitat esportiva, una actualitat marcada pels premis de l'esport que s'atorgaren en la Casa de la Cultura. I així va ser la gala en la qual van premiar-se els millors esportistes del nostre municipi de la temporada. Vesprada de gala per a l'esport de la Pobla, que va reunir-se al complet per a celebrar una nova edició dels Premis de l'Esport. La gala va plantejar-se com un acte amè i divertit en el qual el mag Noel Galán va tindre un paper important fent actuacions que van divertir i sorprendre a tot el públic. Abans de començar a lliurar-se els premis i els reconeixements, va mostrar-se un vídeo resum de com ha sigut per a l'esport local esta última temporada esportiva marcada per les restriccions. Els primers a pujar a l'escenari van ser les diferents entitats i associacions esportives que durant tot l'any treballen per a mantenir viva la flama de l'esport. Foto de grup. I de les entitats esportives als esportistes becats per part de l'Ajuntament, uns esportistes que representen l'elit local del nostre esport i que competeixen al màxim nivell en les seues disciplines. Abans de donar pas als premiats d'enguany, va mostrar-se un vídeo amb el testimoni dels guardonats de la passada edició que estaven a punt per a donar el relleu als guanyadors del 2021. Sort a tots i que tinguin la felicitat que tingui jo. I sense més espera, els primers premis a ser lliurats foren els de les categories escolars. Premi al millor esportista, a la millor esportista en edat escolar i al millor fet esportiu en edat escolar van ser els primers guardons de la vesprada. I una vegada que s'atorgaren els premis en edat escolar, arribà el moment de les categories d'adults. Premi a la millor entitat esportiva, al mitjà de difusió, al millor resultat, a la millor entitat popular, a la millor trajectòria esportiva, a l'esportista amb diversitat funcional, al millor esportista i a la millor esportista, i per a finalitzar, una menció especial. Abans de finalitzar l'acte, Iris Marco, regidora d'Esports, dirigia unes paraules al públic. La Pobla és un poble volcat amb l'esport. Són molt poquetes les disciplines esportives que no es practiquen al nostre municipi, però d'entre elles, alguns esports que podrien considerar o que estan catalogats com a esports minoritaris estan més que consolidats al nostre municipi, no només pel que fa al número de practicants, sinó també als resultats aconseguits i gaudeixen d'una salut envejable, i això és molt digne de ser reconegut. I nosaltres com a Ajuntament tenim l'obligació moral de recolzar amb totes les ferramentes que tenim al nostre abast la pràctica esportiva. I ho fem a més amb molt de gust, ja vos ho puc assegurar. I seguidament a Iris va parlar l'alcalde Josep Vicent García. Vos teniu que sentir molt orgullosos, nosaltres també ens sentim molt orgullosos i ens dona més forces i més ganes de treballar perquè la pràctica esportiva en tot el que comporta i més aquest any que estem passant ja hem sabut que és un any especial, dur, difícil, en el que tot el món ha intentat donar el millor que tenia dins per a que cada una de les activitats i l'esport també es vera afectat el mínim possible, això d'entrenar a soles o no poder-se dutxar o no poder tindre públic o no poder veure l'entrenament d'una filla o d'un fill, pues sabem que és dur. Agrair-vos aquesta col·laboració i aquesta comprensió en el compliment de la normativa. Nosaltres el que podem oferir és el seguir treballant en la millora de les instal·lacions esportives i de les condicions per a practicar l'esport, perquè l'esport, com s'ha demostrat així, en grans trajectòries, és una escola de vida, és una escola de convivència i com estem convençuts seguirem apostant per ell en tot el que puguem. Així finalitzava una gala de l'esport que tornava a celebrar-se en les seues dates i format tradicional i que ja planteja la possibilitat de noves categories de premis per a pròximes edicions. I ara arriba el moment de conèixer quins van ser els esportistes i les persones que s'emportaren cap a casa els Premis de l'Esport de l'any 2021. El moment de lliurar els premis és sempre la part més esperada de la gala, uns premis que començaren a lliurar-se per les categories en edat escolar.
La primera categoría va a ser la de millor esportista en edad escolar. En esta categoría, la mención de bronce va a ser para Vicent Sebastià, del club de karate. La mención de plata li va a ser otorgada a Nigel Llopis, també del club de karate. I el premi al millor esportista en edat escolar va a ser per a Ferran Gimeno, del club de Galocha, i també per a Nacho Soto, del club de karate, ja que enguany esta categoria va tindre premi compartit. El següent premi concedit va ser a la millor esportista en edat escolar. La menció de bronze va ser per a Alba Peñarrocha, del club de karate. Una segona menció de bronze anà a parar a mans d'Olaya Morales, del club Aerogym. També hi va haver dos mencions de plata. La primera d'elles per a Nagore Moya, del club Aerogym, i la segona per a Belén Marco, ballarina de ball esportiu. I en esta categoria, el premi com a millor esportista en edat escolar va ser per a Sara Martí, pel seu campionat d'Espanya de kumite juvenil femení. En la categoria de millor fet en edat escolar va lliurar-se una menció de bronze per a l'equip aleví del bàsquet Pobla i una menció de plata per al conjunt cadet del club de gimnàstica rítmica Casablanca. I el premi al millor resultat va ser concedit al conjunt mixte del club de karate. Continuava la gala amb els premis en categories adultes. El guardó a la millor entitat va ser concedit al club de gimnàstica Aerogym. I el premi al mitjà de difusió va ser per a Infotúria. Pel que respecta al premi al millor resultat, el guardó va ser concedit a dues entitats. El primer d'ells va ser per a l'equip cadet júnior del club de karate, d'acord amb els excel·lents resultats que han tingut en aquests últims 4 anys. I el segon dels premis en esta categoria anà a les mans de Sara Mena, del club de tir amb arc Calderona. En la categoria de millor entitat popular, el jurat va decidir que el premi fora concedit a l'empresa Més Esport per l'organització de la carrera BTT. El premi de la millor trajectòria esportiva va ser concedit a Toni Lato, jugador del València Club de Futbol. En la categoria de millor esportista amb diversitat funcional es va concedir el premi a Diego del Río, que no va poder assistir a la cerimònia i arreplegava el premi el president del club de tir amb arc Calderona. Continuava la gala amb el premi a la millor esportista. La guardonada va ser Mireia Martínez, que actualment forma part de la selecció espanyola de gimnàstica rítmica. En la categoria de millor esportista va concedir-se una menció de plata per a Ivan Ferrer, del club de karate. I el premi va ser concedit al seu company Carles Moret. I que el situen en l'Olimp dels karateques més en forma del panorama actual. I per a finalitzar la gala, l'últim premi que va lliurar-se va ser el de la menció especial, un premi que va ser concedit a Javier Castillo, expresident del Club de Galocha, per haver estat al capdavant d'esta entitat des de la seva fundació. La seva col·laboració amb l'Ajuntament per aproximar el món professional de la pilota a la Pobla. Els campus esportius són una bona opció per a que tant xiquets com xiquetes passen un estiu de la forma més divertida i saludable possible. Esta setmana hem visitat el campus del Bàsquet Pobla i pel que hem vist s'ho estan passant d'allò més bé. L'estiu no és només sinònim de vacances. També pot ser un moment per a fer esport i passar unes setmanes divertides practicant el teu esport favorit. Eixe és l'esperit del campus del Bàsquet Pobla. Les pistes polivalents de la ciutat esportiva està siguent el lloc d'esplai i diversió dels quasi 60 participants que s'han animat a passar un juliol esportiu al voltant de la cistella. Este campus s'ha pogut organitzar dins d'un ambient de reducció de les restriccions per la Covid i amb les places de participants quasi esgotades, una situació més còmoda i fàcil que les que van haver d'organitzar el campus l'any passat. S'han permitit 15 nens més con respecto a l'any passat per setmana. Luego, pues bueno, seguimos manteniendo los entrenadores la mascarilla. Ellos, bueno, es verdad que como ha ocurrido durante todo el año, llevan la mascarilla hasta que llegan a la pista y ya en la pista se la retiran. Pero bueno, es cierto que parece como que, bueno, un clima un poquito más, como más cierta tranquilidad, ¿no? A pesar de que, bueno, seguimos teniendo responsabilidad y ya digo, los entrenadores, pues lógicamente seguimos con la mascarilla.
El campus s'ha organitzat amb tres grups diferents, dividits per edats, els quals tenen programades activitats des de les 9 del matí fins a les 2 del migdia. Totes les activitats porten com a fil conductor la pràctica del bàsquet, però també hi ha temps, fins i tot, per a passar per la piscina del Centre L'Argila. Estamos de 9:30 a 10:30, es un trabajo de... Bueno, comenzamos siempre con un juego y luego pues situaciones de uno contra uno, dos contra dos, y es en esa hora prácticamente ya con todo eso ya lo damos por cumplido. Luego de 10:30 a 11:30 tenemos almuerzo y luego de 11:30 a 1 seguimos con competiciones a través de tiros, 3x3, 4x4 y 5x5. Y luego de 1 a 2 damos tiempo libre, que es ya pueden hacer, practicar cualquier otro deporte o seguir con baloncesto, no hay problema. Eso sí, hay dos días, que en este caso lunes y miércoles, que disponemos de la piscina y bueno, van en dos grupos, un grupo va de 11:30 a 12:30 y el otro de 12:30 a 1:30 y bueno, la verdad es que ha sido un desahogo y para ellos algo, bueno, excepcional. Però, per tal de poder mesurar com està siguent l'experiència de participar en el campus, hem preguntat als participants. Per a ells i elles, este juliol esportiu al voltant de la cistella està convertint-se en una activitat molt especial. Me gusta todo y me he apuntado porque mis padres han querido y a mí me encanta estar aquí y este sitio es maravilloso. Yo me he apuntado al campus porque me agrada mucho el básquet, porque me apasiona y... Y a mí la activitat que més m'agrada de así yo creo que es el partido, hombre. Yo me he apuntado a este campus ya que a mí me gusta mucho jugar baloncesto. Lo llevo jugando desde hace mucho tiempo y aquí, como en verano yo no suelo jugar, este campus me ayuda a seguir siendo buen jugador. La actividad que más me suele gustar es 4x4, ya que juego con mis amigos y así aprendo a pasar, a cortar y a tirar. Me he apuntado porque en este campus, aparte de mejorar, te acabas divirtiendo mucho. Está enfocado principalmente en divertirte. La mejor actividad, partidos. Cuando depende del grupo que estés, puedes hacer una actividad diferente a otra. Depende del entrenador, puedes hacer o partidos o hacer tiros para practicar. Pero la actividad preferida de prácticamente medio campus son los partidos. Me apunta al campus porque es muy divertido y estar así en mis compañeros pues es mejor que estar en casa, obviamente. Y se lo pasé muy bien y la muy actividad favorita pues no, jugar a un cau. Bàsquet, amics i molta diversió durant tot el mes en la ciutat esportiva de la mà del Bàsquet Pobla i el seu campus d'estiu. Aquesta activitat ha anat creixent a poc i a passar de ser 20 persones en l'any 2015 als 60 des de 2021. Aquestes xifres confirmen que aquest tipus d'activitats cada vegada tenen més acceptació entre les famílies i són una bona alternativa per a l'estiu. Temps per a l'entrevista al programa En Xoc d'esta setmana i avui anem a conèixer el Premi Menció Especial de l'última gala de l'esport que es va celebrar este passat cap de setmana, no perquè no coneguem qui és ni a què s'ha dedicat en el món de l'esport de la Pobla els últims anys, sinó que anem a conèixer-lo una miqueta més en profunditat després que s'emportara el Premi Menció Especial, l'últim premi que es concedeix en esta gala de l'esport que afortunadament enguany tornava al seu format i a les seues dates tradicionals després de l'any passat, que es va veure tot l'esport afectat per la pandèmia, com no podia ser d'una altra manera, i la gala hagué de celebrar-se en un format reduït i en el mes de desembre. Tenim amb nosaltres, a l'altra banda del nostre plató virtual, a Javi Castillo. Javier Castillo, benvingut una vegada més al programa En Xoc, Premi Menció Especial de la Gala de l'Esport de l'any 2021. Hola, moltes gràcies. Bueno, primer que res, donar-te l'enhorabona per aquest premi, que ve a ser un poquet la cirereta del pastís d'una gala, perquè és l'últim premi que es concedeix, i bueno, ve a ser de manera honorífica el premi o un dels premis més importants que es donen a la gala. Però bueno, jo m'agradaria que ens contares un poquet com va ser des del teu punt de vista, com va ser aquest moment en el qual sentires el teu nom, pujares a l'escenari i vas saber que tenies el Premi Menció Especial de l'any 2021. Pues te pots imaginar, després de 15 anys treballant i peleant per el món de la pilota, tota la feina fosca per rere que ningú veu, peleant en sponsors, patrocinadors, federacions, Generalitat, conselleries,
la lucha diària amb l'escola, o sigui, al final està orgullós de que m'has reconegut el temps que he dedicat a una cosa que era realment la que a mi m'agradava i estava ficat en ell, que era la pilota. Clar, tal vegada aquest moment és massa ràpid, no? Perquè al final la gala porta un guió que no para, però bueno, no sé si et va donar temps durant el moment de pujada pel premi, bueno, tal vegada després, amb el pas de les hores, ja un poc més tranquil·lament en casa. Què et va passar pel cap al saber ja que tenies el premi, que t'havien, bueno, al final és un premi que és un reconeixement a un treball, com estaves dient tu ara fa un moment, de 15 anys en favor de la pilota valenciana? Pues te recordes de la cantidad de kilómetros cuando era monitor que me cascaba cascando un dissabte matí y siempre tendré que anar a Orba a les 7 del matí, acabar de Orba, vindre al Trinquet, demanar un bocadillo para agafar un altre grup de xiquets y anar-te'n a Borriol de vesprà el dissabte i diumenge de matí, pues vés-te'n a competir en frontó, vull dir, te se passen barbaritats de coses pel cap, d'anècdotes, d'històries que has viscut ficat allí dins, peleant en uns, en altres, intentar-ho arreglar el millor possible, tots demanant-te coses i al final, bueno, és el que et dic, és un reconeixement que, ja et dic, m'ha fet molta il·lusió, me pensava que acabava i no tenia ja res, però bueno, mira, al fi i al cap ho penses enxelat i dius, mira, tot el que he treballat pues, ha valgut la pena, ha hagut gent que m'ha sabut reconèixer i bueno, mira, i ahí estem. Està bé l'apunt que fas, n'hi ha hagut gent que ho ha sabut reconèixer, perquè darrere d'esta gala n'hi ha un jurat que està format per gent de l'esport de la Pobla. En una societat tan complicada i tan difícil en la que estem vivint avui en dia, en la qual costa molt reconèixer els mèrits dels nostres companys, els mèrits dels nostres veïns, no? Perquè pareix que ho volen tot per a un mateix. Jo crec que també dona o té un plus especial, no? Este premi, que siga el mateix món de l'esport de la Pobla el que reconega, en el cas del premi de la menció especial a la teua persona, en el cas dels altres premis, els que pujaren a replegar-lo. Jo crec que li dona un valor especial, no? És un premi que atorga el poble, en aquest cas el sector esportiu, i per ahir tal vegada sigui un premi que tinga més validesa. Ja no que altres premis que es puguen concedir en la Pobla o per tot arreu, però li dona molta validesa, no? Que siga la pròpia gent la que destaque que aquesta persona és la idònia per emportar-se determinat premi en determinada categoria. Sí, el que te vull dir jo és que és un treball que realment no tots ho veuen. Jo m'estic en compte ara la gent que està ara dins del club, la que està ficat en el tema de tot el que jo estava fent, que m'estan tocant, diu Javi, diu, és que anem locos, diu, és que no podem abarcar, jo sé que no, dic, és que jo vull que ara se donen compte de la feina que n'hi ha feta, de lo que n'hi ha que fer i de les coses que s'han fet. Jo t'he dit que estic molt orgullós i dono moltes gràcies a tot el que ha sigut el jurat, perquè és que són coses que no se veuen, perquè tu pots ser un deportista, tu pots guanyar copes, pots guanyar medalles, i tot el món reconeix i sap que tu ho has fet. Però aquesta feina a la sombra que te vull dir jo, perquè tot estigui correcte, que vinguin els de les partides els dilluns, estiguera tot perfecte, quan treballava amb el Ney, que estiguera tot ahí, en el seu això, la televisió tocant-te, mira, és que anem a anar a fer la partida en directe, mos fa falta això, és que la gent, claro, tu aplegues i tu només que veus que la partida en directe, no has vist els dos o tres dies antes que s'ha tingut allò que acomodar, que arreglar, que acompanyar a este, mira a veure si la càmera si vos va bé, o sea, 50.000 coses que el que no està fica dins no ho sap, entonces, claro, és com el que te vull dir, és que no és fàcil de reconèixer ixes coses si no ho vius el dia a dia. I ja t'he dit, i això que menys mal que estos últims anys en l'ajuda de Salva Puertas el xiquet, però barbaritat de feina, perquè és que si no no plegàvem, no plegàvem. Per això t'he dit que és molt orgullós del premi, i ja t'he dit, i torna a dir el mateix, i donar-li gràcies al que ha sigut els que m'han nomenat per poder replegar-lo. Molt bé, per acabar de contextualitzar, tot i que més o menys has donat ja alguna pinzellada important de
un poc, no?, tota la feina que has fet, també moltes vegades de manera compartida en aquests últims anys, però anem a anar, i millor que tu, no puc contar-ho a ningú, anem al punt de partida. Com és aquest dia en el qual tu i el club de Galocha porten una trajectòria, acaben creuant-se i esteu de la mà junts durant 15 anys? Pues mira, tot va emprenguer en les partides de falles. M'emprenguen l'any 2005, està enxunant de partides de lo que són les comissions falleres i s'acaba i diguem, che, dic, així, no n'hi ha club de pilota, estem així tots xuant de pilota i podíem muntar un club i a veure això si funciona. Total, que reunirem quatre persones, empenguem a pegar voltes, no te pots ni imaginar el dolor de cap a nivell de papeleo, de conselleria, de federació, d'hacienda. Bueno, no, què te puc dir jo tu que no sàpigues el que és muntar una entitat o un club? I tot va néixer de lo mateix. L'any següent de ja formar el que era el club és quan digueren, bueno, però un club, si no té una escola, una pedrera raere per poder fer, dic, això no té sentit. Entonces, clar, tingueren que buscar el monitor. En este cas, l'únic que tenia el carnet per ser monitor era Pasqual Balaguer. El que passa és que Pasqual m'emprengué i al poquetes, per raons de treball, tingué que deixar-se-ho. Amigo, i se queda un buit que dius, i ara què fas? No tinc monitor. Total, que com no sóc jo ni atrevi ni res, doncs pues nada, no tingui més remei que pues, anar, traurem el carnet de monitor de pilota per poder compaginar el que eren les classes, me'n pugui traure i des d'ahir ja tinc que estigui 10 anys com a monitor en l'escola. Per tant, presidència, secretaries, monitor, o sea, tota una baralla que estava tota ficada ahí, ja t'he dit, però, claro, un dolor de cap. En la família no hi havia dissabtes, no hi havia diumenges, no hi havia entre setmana, perquè, clar, llevant del dilluns, que era el dia de la partida, l'escola estava... Que també hi ha faena. Que també estava, no, jo és que estava, o sea, és que en aquest cas, jo el dilluns os treballava per Valnet, jo tenia que dur el que era tot el tema del trinquet, l'assessorament, el tema de les entrades, qui venia a jugar, perquè jo muntava les primeres partides de juvenils, no a nivell de la Pobla, sinó a nivell de tota la comunitat valenciana que portava net, totes les primeres partides les muntava jo, d'ahir Lluís de la Vega, Puigol, tota aquesta gent que així, tota es queden de les partides que jo feia de juvenils. Ja te dic, llevant des dilluns que no era de l'escola, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge era per l'escola i pel club. Entonces ja t'he dit que tot és que d'una conversació de dir anem a muntar i d'ahir pues, te vas enrotllant, vols o no vols, i ara que te dones com t'estàs ficant dins del fregau i dius això, si no me banye, això no és. I realment fon tot d'aquesta manera. Per una banda, ens acabes de contar una miqueta aquesta experiència de 15 anys i per l'altra banda, bueno, encara que és de forma externa al club en aquest moment, tenim el resultat, el premi. Però ara m'agradaria que, bueno, no sé, si, que fores tu el que valorares la feina que has fet i com ha sigut, no?, tot ixe treball. Si tal vegada no t'atrevixes a ficar-te una nota, però un poc que pogueres dir, mira, jo he fet això no existia i bé, bueno, pues, ara el repte també és una continuació per als que n'hi ha. Però lo que passa és que jo sóc una persona que a mi no m'agrada alabar-me ni lo que fa si tu ho saps massa bé. Jo sí que, a veure, pareix una tonteria, però quan nosaltres m'emprenguérem, el trinquet era privat, el trinquet no mos l'alquilaven de ninguna de les maneres, mos trocant ara a jugar al carrer de la Liana, Javi toca a l'Ajuntament de la Liana, que facin el favor després per mediació de l'Ajuntament d'ací, que estava Barrera, quan poguem fer per mediació de Miguel Barrera, que estava de regidor, poguem en els de la Liana jugar en el carrer, després jugarem així en el carrer darrere de la iglesia, per poder tindre, després ja més avant, que és quan deixar i entrar Miguel Barrera més fort de cara a això, ja és quan en companyia d'ell me n'anir a parlar en el que era l'amo del trinquet de la Pobla, per veure què podíem fer,
para veure si mos el podien alquilar mentre s'estava, no estava, s'alquilava, no s'alquilava. He estat en totes les reunions de que s'han fet per veure, no últimes de l'adquisició de Trinquet, sinó quan se feu era alquiler en Miguel i en Guillermo, que estaven en aquell entonces en l'Ajuntament, me demanaven pareixer, jo dia el que me pareixia bé pa poder fer ahí un tipus de, com si diguem, d'alquiler, perquè l'escola, el club, és a dir, que no estigués allí un Trinquet que estava caiguent-se, perquè estava caiguent-se, mentides cap, que tinguera una activitat dins de les medides de seguretat, que la veritat que havia de donar a fer. La tela estava trencada, estava tot això. Llavors dic, jo valorar-me la meva feina, ja et dic, no m'agrada, preferís que altres persones parlen i diguin el que ha fet bé, que hauré fet coses mal, segur, perquè acontentar a tots és impossible, però que ja et dic que jo he perdut moltes hores meues a canvi pràcticament de res per la pilota i me sento molt orgullós de lo que he fet i que continuaria, ara no perquè estic molt cremat ja i volguera parar, i de fet estava ja a parar, llavors sí que tornaria a fer el mateix que he fet. I ja t'he dit que preferís que els demés valoren el que he treballat i el que he fet a que jo diga realment tots els mèrits i tot, perquè ahí està, diu, pots parlar un dia en la fundació, que són els antics de l'empresa Barnet, i te diran Javi el que ha fet, el que ha deixat de fer, parles en federació i den de lo mismo. Vull dir jo que preferís que siguin els altres antes que siga jo el que me valore. I ficant tot en la balança, sí que podem dir que tal vegada el gran èxit o el gran projecte, no?, que queda per a la Pobla després d'aquests 15 anys, més enllà d'un club, que també és important, és tindre ja en els seus altibaixos, per diferents motius, que ara també es parlarem, tindre pràcticament assentada una escola de pilota que almenys qualsevol xiquet de la Pobla, o que no siga de la Pobla, pugui optar per practicar el nostre esport autòcton com pot ser qualsevol altre. I de fet jo crec que ja també avui en dia una part important de la gent que està en el club també ha vingut de la Pedrera, vull dir, arribaren al Trinquet de xicotets i ahir dins s'han fet majors. Jo crec que tal vegada això és el gran fruit, no?, que deixa este club després de 15 anys. Jo te dic que m'emprenguerem en 15 xiquets i l'any següent jo, o sigui, ja tinc, no tenia prou hores perquè plegarem a ficar 42 xiquets en l'escola. Tu ho donar compte, 42 xiquets, que no és el futbol, perquè el baloncesto que diu, bueno, són 5x5, 10x10, pots anar... No, així eren 3x3, tenies que mirar les hores, ja et dic, gent que jugava al futbol, se deixava el futbol per vindre a jugar a pilota, es convenci, se vingueren, se quedaren, i ja t'he dit, i de part que t'haig de contar, perquè era una anècdota molt bona, que mos passà en els xocs esportius de la Xetat Valenciana, en la modalitat d'escala i corda, en una final d'infantils, qui ho anava a dir, jugàvem la final en onda i jugàvem contra Benidorm. Si te dic Benidorm, més o menys pots anar filant, que el que teníem en contra... No era qualsevol. Era en aquell entonces, li dien Rodrigo, avui en dia Pere Roc. Correcte. I mira per a on, tinguérem el que tenim que tindre i li guanyarem la final i foren campions autonòmics, però jo t'estiguen, i fon gent que se deixa el futbol i en 2 o 3 anys se ficaven a un nivell que ja veus que a tot un Pere Roc, que se diu fàcil, que ja veus com algunes maneres que tenia, i l'altre dia quan vingué li ho comentí, l'ho recordí, i perdó per la paraula, diu, hosti, vosaltres foreu els cabrons que mos fotereu la final. Per això t'he dit que aquest aspecte està ahí. És que si tu tens una escola, tu saps que això no va desaparèixer, tindran anys de més xiquets, per gràcia conforme ha estat aquests anys el tema este, podria usar les mares... I és comprensible que tenen por que els xiquets vagin a fer esport, conforme estava tot, però jo crec que això, si la gent jove té un poc de cabet i respeta les coses i tornem a estar
com anys enrere, que això passarà. Jo crec que tot se tornarà a normalitzar i crec que l'escola de pilota, en l'auge de lo de les falles, jo pense que pot arreplegar molta gent, llavors se fomenta altra vegada el tema de les xiques, que és el que farem nosaltres, la tasca de poder tindre equip de xiques, és algo que és essencial, igual xics que xiques xuant, perquè avui dia vols xuar a xiques i realment dona un goig, però impressionant, ja t'he dit, i en estar un poc de resquemores en el tema de que no estan les xiquetes ficades dins de la pilota com haurien d'estar, però almenys a nivell de lo que és la Pobla. Però ja t'he dit, jo veig que va tot i hauria d'anar a millor. Per tant, una vegada que ja tenim, torna a dir, sempre amb els altibaixos normals que té qualsevol esport, més quan no és majoritari, com la pilota, i més en una època com la que estem encara vivint, que és molt complicada. El gran èxit que deixa estos últims 15 anys, o estos primers 15 anys, millor dir, del Club de Galotxa, perquè li desitgem llarga vida, és que per fi n'hi ha una escola pràcticament assentada, una escola que... Jo penso que en els pròxims anys, de la mà també del club, ha de créixer perquè va estar en una instal·lació que, com tu estaves dient, fa 15 anys estava pràcticament impracticable i ara, en poques setmanes, viurem la reobertura definitiva ja, amb la finalització de l'última fase de reforma. La Pobla tindrà un dels trinquets, jo crec que més significatius, de tot el panorama de la pilota valenciana. Com has viscut també aquesta evolució, especialment els últims anys, que és quan ha pegat el canvi més radical? Perquè, per una banda, són obres, són temps que s'estan invertint per a que la instal·lació millore, però també ha donat mal de caps, perquè mentre que n'hi ha obres, n'hi ha molèsties. Les molèsties, anem a veure, tu tens que pensar, l'escola, on pot l'escola realitzar? No tenim lloc de poder entrenar, tens que acoplar, tens que anar a frontons, tens que demanar, com ha passat en el club, altres localitats que te puguen deixar el trinquet, vulguis o no, ja no és el mateix, anar a peu al trinquet a entrenar els xiquets, que no les mares o els pares agarren el cotxe i porta-los o bé a la Liana, portar-los a Llíria, portar-los així, portar-los allà, en el mal de cap de lo que és el cotxe i tot. I en el canvi del trinquet, què vols que te diga? Pues han passat, en tots els meus això, d'anar en uns 6 anys, pues anar en un Mercedes. Així n'ha de clar, ja te dic, el fet més puntual és que la federació, des de que inclús estava el trinquet vell, només que volia fer finals a nivell escolar en este trinquet, per les dimensions, per el tamany de lo que és el trinquet de dimensions, el tema de lo ràpid que se xua allí dins, el reboig, que avui dia en escala i corda reboig de cara a xiquets es pareix molt fàcil, però és molt difícil de fer, i això a més s'entrena el que és l'habilitat dels xiquets, i la federació sempre ha volgut que les finals poguen ser en el trinquet de la Pobla, ja et dic, per tema de dimensions, per l'acollidor que és, com si fos una caixeta de sabates que dic jo allí dins, que avui dia és l'enveja de molts trinquets, el de Llíria, ja veus, el de Llíria pues, al final s'ha quedat allí pues, un trinquetot que no té marxa, no té de res, via marxant, estan fent vinga reformes, a veure si poden fer, la Liana, que vols que te diga, vas, tot són goteres, la llum pareix que fa més llum xuant en un cresoleto al cap que la llum que n'hi ha, o sea, un abandono que jo veig que aquest ajuntament en el tema del trinquet s'ha ficat les piles i ja t'he dit que n'hi ha que donar-li a l'ajuntament tot el que es deia en el sentit de ficar-se a fer una reforma, que està clar que ha sigut un mal de cap per tots, igual per l'aficionat, que tu li lleves la marxa de que tots els dilluns té la marxeta d'anar a veure la partida. Quan ja s'havia assentat, també. Ahí està, perquè si tu... Esperen que també torna a partir de setembre. No, home, imagina que una vegada estiga el tema, jo crec que Rivera, l'empresa de Rivera m'ha emprendre altra vegada els dilluns a la seva marxa habitual, intentarà, si se pogués obrir antes d'agost, de poder dur com fem antes les partides de Pelayo, que és molt important per fer-les així,
i ja te guanyes dissabte i dilluns, dos sí. dies a setmana de partides, i ja te dic que en quant al trinquet és clau i ja te dic, una vegada acabat, veurem les millores que tenen que ser paper, perquè ja tingués vestidors, això era, bueno, tercer mundiste, sí. La veritat és que era pa plorar, i esperem que, ja te dic, que quan estigui acabat, pues, ho veurem i m'imagino que serà pues, una meravella. Primer, vaig ara en una sèrie de preguntes que m'agradaria que foren també pincellades per part teua, i així també anem coneguent un poc més aquesta evolució, no?, que ha tingut el club de pilota, tot el treball que has fet, perquè sí que m'agradaria que em contares quina és la persona, bueno, més enllà que m'imagina que també diràs la família, perquè t'ha consentit, o les famílies consentixen molt a la gent que està vinculada al món de l'esport, però qui seria la persona a la qual podries estar més agraïda en aquests 15 anys, o si és difícil, perquè imagina que també serà difícil, la que pugues dir que t'ha marcat o t'ha ajudat més. A veure, els últims anys, perquè és quan realment ell s'ha posat perquè li demani per favor que m'ajudara, és la que diu de Salva Puertes, el xiquet això és un crac en el tema de lo que són papers, manejar-se, informàtica, o sea, que avui en dia tu saps que ja no és com antes, que quan jo estava bolígrafo i paperet, tenies que reomplir 30.000 fulls, avui en dia va tot molt lleuger, ja dic, en els últims anys, a d'ell, realment sí que li valore. Antes d'ell, pues, l'ajuda que he tingut per part de la mateixa junta directiva, en unes coses, en altres, han intentat anar tota una, però ja et dic que en els últims anys, recalque i torno a dir, que l'alma mater el tema de lo que és papeleo i coses. És que et dic, és que és un faenón. És que tu pensa que ve principi de setembre, tens que tindre tota l'inscripció de tots els xiquets en la conselleria, pel seguro, tens que tindre la federació d'ones d'alta, els equips grans iden de lo mismo, partim de les llicències, fer equips, fer coses, i això no és de boca dir-te, bueno, Paco, mira, fica fulano, vale, però fulano n'hi ha que apuntar-ho, n'hi ha que enviar-ho, n'hi ha que fer. Per això t'he dit que en aquest aspecte la figura de Salva Puertes, que per cert també ha acabat igual que jo, prou cremat, i ha tingut que pegar un pas al costat per poder tindre vida social, però almenys que és molt important. Quin seria el millor record i el pitjor que deixen estos 15 anys? A nivell organitzatiu o inclús esportiu també, perquè al final això també viu de resultats. No, a veure, de negatiu jo te dic, si ha estat és perquè m'ha agradat, sempre ja te sent xerrares, que és normal. Sempre, a veure, que no està ahí no pot sentir-se xerrares i tu saps massa bé el tema de la penya també que en tindràs, que sempre tens bo, roïn, però jo fico més bo que roïn, de durs finals, hacia la Pobla, de tots els events que s'han pogut fer, ja t'he dit, que poder guanyar campionats, que el nom de la Pobla allà on va se reconega i que digues, mira, que la Pobla té un equip, dos equips prefinals, vosaltres des que esteu a la tele s'ha donat compte les vegades que heu hagut de vindre a fer les partides, a gravar fora de lo que és d'ací en finals, i jo me quedo, ja t'he dit, que el bo de lo que és el món de la pilota, que al final és com una família, es coneguem tots, i ja et dic, i roïn, jo no li tire res, perquè és que tampoc veig res ni... que no me queda res. I no sé si tal vegada, ara hi ha una vegada que ha finalitzat la teua vinculació i tires la vista enrere, si a vegades penses, se m'ha quedat alguna idea, algun projecte, algo per fer, que hagués dit, mira, m'hagués agradat tal, i a vegades per el dia a dia, per tota l'acumulació de feina i per tot el treball, a vegades n'hi ha coses que no se poden dur a terme. És que és a veure, temps real per poder fer events i coses d'aixes, per exemple, haver muntat, jo què sé, millors setmanes esportives, campionatge, potser entre setmana, per a que els xors del club no tinguin la monotonia d'anar aquest dia a entrenar, d'haver fet uns campionats interns, que haver vingut gent de fora, que haver pogut participar, invocar més o millor a el que són els fallers,
vale, les falles que s'han involucrat més entre setmana de que haveren participat fent d'equipeig i que foren en pilota de badana, perquè tampoc fa falta que tia que ser tot pilota de baqueta, perquè el pilota de baqueta fa molt de mal a la gent que estaven prenent i prenen por i no tornen. Però ja tinc, llevant d'aixes cosetes, haver fet un campionat d'estiu a nivell de clubs, però, clar, plegar l'estiu i la gent després de setembre a juny, tots els caps de setmana jugant, aprenent un moment que us volen desconnectar, que se'n volen anar, que és comprensible. Llevant des que teníem el mono de que pilota, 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 no havia altra cosa, perquè jo no he sigut mai el que eren vacances, ja tinc, perquè el temps de l'escola del club era una cosa, els 3 anys de balnet me'ls serviren barbaritat. Entonces, que si tenia que anar per els trinquells, però dic que no me donava millor temps de lo que ara enxelat penses, en aquell entonces no podies pensar-ho perquè és que no te donava temps de fer, perquè és que pareix una tonteria, però tu he ficat que muntar partides per Massamagrell, Pelayo, Guadassuar, Sueca, Via Marchant, Llíria, La Pobla, mira si t'estic dient, totes aquestes primeres partides de gent que t'has d'anar compaginant, que jo ara no puc, que ara no me cau bé, canvia la partida, o sigui, un dolor de cap ahir, més a banda l'altre, ja dic que no me donava temps realment de poder, el que ara han xelat, sí que pense que haveren pogut realitzar. I ja per últim, com estàvem dient al principi de l'entrevista, com la gala s'atorguen tants premis i el guió va molt ràpid, els premiats no tenen temps de fer aquest xicotet discurs d'agraïment o que sol fer-se. Si vols, els últims minuts de l'entrevista o els últims instants, aquest discurs que tal vegada t'haguera agradat poder fer en l'escenari, pots fer-lo ara. Pues nada, jo ja t'ho he dit antes, donar les gràcies primer que tot a l'Ajuntament, vale, per la tasca que està fent a nivell de la pilota, per altre lloc, el que ha sigut les persones que m'han fet que jo pugui rebre este premi, i clar, la família no vull nombrar-la perquè ha descansat prou de tot el dolor de cap este, perquè tinc moltes vegades de dir: anem se va així, anem se va allà. Dic, no puc, perquè tinc a sort i l'altre xina, que és donar les gràcies a tots, als que me volen més, però als que me volen menys, me dona igual, jo a totes les persones el respecte, ja dic, i ojalà això seguisca molts anys, que no des premis pel que rep és un orgull, pel que aplega té que ser un incentiu de que si no te'l donen a l'any següent és que pelear per poder arreplegar, seguir la teua tasca, que no pare el deport i que la pilota, esperem que ara en unes instal·lacions que van a ser, per mi, modèliques, puguen durar molts anys i que tinguem salut per poder veure-ho, que és el que ens interessa. I ja dic, a vosaltres, moltes gràcies per haver-me donat aquests minuts, de poder-me esplayar-me, que jo rotllo en tinc un poquet, no molt, i res, pel que vos faci falta ja sabeu que en teniu, i moltes gràcies per tot, ja t'hi vull agrair a tota la gent que em vol, que pense que és prou gent. Esperem que siga així, que s'acomplisquen tots aquests desitjos, i no dubte que continuarem comentant i continuarem mirant com evoluciona el món de la pilota valenciana en tots els seus vessants, especialment cada dilluns en aquestes partides que esperem que a partir del mes d'agost, en el trofeu d'estiu, però ja de manera més regular a partir del mes de setembre. Javi, moltíssimes gràcies i una vegada més, enhorabona per el premi. Moltes gràcies a tu per dur-me i per deixar-me explicar-me. Moltes gràcies. Fins ací, l'entrevista del programa En Xoc d'esta setmana. Avui hem tingut el testimoni del Premi Menció Especial de la passada gala dels Premis de l'Esport. Fins ací, el programa En Xoc d'esta setmana. Si volen continuar estant informats de tot allò que ocorre al nostre poble, els convidem a veure la pròxima edició del Dijous Notícies, així com les diferents repeticions d'este programa. Moltes gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Adeu!